La producció de tomata de penjar d'Alcalà de Xivert s'ha reduït entre un 50 i un 60%. Darrere està la intensa calor d'estos mesos que ha provocat que s'assecaren milers de plantes. Els principals productors reclamen a les assegurances que la calor anòmala, com la patida aquest estiu, s'incloga com a motiu per a indemnitzar-los. Esta preuada de tomata es conrea en un paisatge excepcional d'hortes entre la mar i la muntanya, amb un clima idoni per a la seva maduració. Però enguany, la sufocant calor del dia i de la nit d'estos mesos ha malmès el 60% de la producció. Això de la calor, mai. A més, pots preguntar-li a què vulguis que no ho ha conegut mai. Tindre per la nit graus, quasi tocant els 40 graus de nit. Esta intensa calor ha provocat danys irreparables a les plantes. Este pom s'ha mort tot, este només ha fet una tomata, este només ha fet una tomata, quan estos poms tindrien que fer 6, 7, 8 tomates. Reclamen ajudes per no haver de posar en marxa ERTOs i que les assegurances incloguen esta calor inusual com a motiu d'indemnització. Han donat part dels seguros i no se fan càrrec, que diuen que la calor no entre, però jo penso que la calor d'enguany és una calor fora de lo normal. Este productor té 85.000 plantes a l'aire lliure i 130.000 en hivernacles. L'any passat va fer uns 240.000 quilos de tomates i enguany no arribarà als 90.000 i d'un calibre inferior. L'escassesa és tan gran que la pròxima Fira de la Tomata de Penjar dels dies 8 i 9 d'octubre s'haurà de celebrar sense parades per a vendre tomates als visitants.